El meu partit de tornada al camp de l'Espanyol serà molt especial. Ja ho vaig dir quan vaig marxar d'allà, quan vaig fer la despedida, que si alguna vegada tornés a jugar en contra de l'Espanyol, doncs que se'm faria molt estrany, simplement el fet doncs, de canviar-me en el vestidor rival, i així serà. Se'm farà qualsevol circumstància que succeeixi, inclús el fet de no estar a la mateixa banqueta o de mirar el públic i fer-me la idea que és l'afició rival, se'm farà molt estrany, no? Però alhora serà molt emotiu i serà molt maco, tinc ganes de que arribi dissabte. Guardo un molt bon record de l'afició de l'Espanyol, estic eternament agraït, tant del club com de l'afició, i ja et dic, això fa que sigui un partit molt emocionat, molt emocional per mi, molt maco i que tinc ganes de que arribi. Bé, l'Espanyol, la situació que està passant ara mateix, crec que està per sota dels punts que hauria de portar. No sol pels jugadors que té, no solament tampoc per els partits que jo he pogut veure, que hi ha hagut molts que s'han quedat curts, de mereixien més del que han obtingut, sinó també perquè ara s'ha creat una sinergia molt bona entre jugadors, entrenador i afició i club, que sumat als últims resultats que han tingut, ja sigui l'empat contra el Barça o ahir a Copa contra el Celta, fan que ara mateix estiguin en una energia totalment diferent que com se'n van anar de vacances. I bé, això sumat a la qualitat que tenen els jugadors que ofensivament són jugadors molt verticals i molt determinants, doncs fan que sigui un equip molt perillós i que serà un partit molt complicat per nosaltres, que tindrem les nostres opcions, però bé, hem d'anar en compte. Ahí estás bien, Jan, ahí estás bien, ahí estás bien. Perfecto. Bé, s'ha fet molt estrany la situació del Mundial, el fet de que hi hagin hagut dies de vacances, la pretemporada durant l'hivern, s'ha fet estrany. I potser en nosaltres veníem en un moment molt bo i bueno, ens hagués agradat doncs, continuar-lo, no? Donar-li continuïtat als partits tan bons que estàvem fent. Però jo crec que ens estem trobant bé. No crec que estiguem ara mateix al nivell del que vam marxar, però sí que estem a prop i estem donant passes endavant. Aquesta setmana l'equip ha estat entrenant molt bé, estem evolucionant, estem millorant i crec que d'aquí poc tornarem a aquell nivell i serem capaços de millorar-lo, segur.